Pel que fa a la Noguera, amb 19 consellers i un cop escrutat el 79,14%, Convergència i Unió obtindria 10 consellers, Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal 5 consellers, Partit dels Socialistes de Catalunya, Progrés Municipal 3 i el Partit Popular un conseller. El Consell Comarcal d'Osona amb 33 consellers i escrutat el 99,70%, Convergència i Unió obtindria 13 consellers, Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal 8, Partit dels Socialistes de Catalunya, Progrés Municipal 5, Associació d'Agrupacions d'Electors d'Osona 3, Plataforma per Catalunya 2, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa Entesa 1 i la candidatura d'Unitat Popular 1. El Pallars Jussà amb 19 consellers i escrutat el 100%, Convergència i Unió obtindria 8 consellers, Partit dels Socialistes de Catalunya, Progrés Municipal 8 consellers i Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal 3 consellers. El Pallars Sobirà escrutat el 100% i amb 19 consellers, Convergència i Unió n'obtindria 12, el Partit dels Socialistes de Catalunya, Progrés Municipal 5 i Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal n'obtindria 2. El Pla d'Urgell amb 19 consellers i escrutat el 92,56%, Convergència i Unió obtindria 13 consellers, el Partit dels Socialistes de Catalunya, Progrés Municipal 3 consellers, Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal 3 consellers. Pel que fa al Pla de l'Estany, amb el 100% escrutat i 19 consellers quedarien repartits, Convergència i Unió 10 consellers, Esquerra Republicana, Acord Municipal 8, Partit dels Socialistes de Catalunya, Progrés Municipal 1 conseller. El Priorat, amb 19 consellers i un 88,36% d'escrutat, Convergència i Unió obtindria 10 consellers, Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal 5 consellers i Partit Socialistes de Catalunya, Progrés Municipal 4 consellers. La Ribera d'Ebre amb 19 consellers i un 72,24% escrutat, Convergència i Unió obtindria 10 consellers, el Partit dels Socialistes de Catalunya, Progrés Municipal 5 i Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal 4 consellers. Pel que fa al Ripollès, 19 consellers i un 99,25% escrutat, Convergència i Unió obtindria 9 consellers, el Partit Socialista de Catalunya, Progrés Municipal n'obtindria 5 i Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal n'obtindria 5 més. La Segarra amb 19 consellers i escrutat el 87,48%, Convergència i Unió obtindria 10 consellers, Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal 5 consellers, Partit dels Socialistes de Catalunya, Progrés Municipal 2, Solucions i Futur 1 i Partit Popular 1 conseller. El Consell Comarcal del Segrià amb 33 consellers escollit i el 95,62% escrutat, el Partit dels Socialistes, Progrés Municipal trauria 13 consellers, Convergència i Unió 12, el Partit Popular 4, Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal 3, Iniciativa de Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa Entesa, un conseller. Consell Comarcal de la Selva amb 33 consellers i escrutat el 96,27%, Convergència i Unió obtindria 12 consellers, el Partit dels Socialistes de Catalunya, Progrés Municipal 7, Esquerra Republicana, Acord Municipal 6 consellers, la Federació d'Independents de Catalunya 3, Iniciativa de Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa Entesa 2 consellers, el Partit Popular 2 i el Moviment Independent de Lloret de Mar, millor, obtindria un conseller. El Consell Comarcal del Solsonès amb 19 consellers i escrutat el 100%, Convergència i Unió obtindria 10 consellers, Esquerra Republicana, Acord Municipal 8 i el Partit dels Socialistes de Catalunya, Progrés Municipal, un conseller.
Pel que fa al Consell Comarcal del Tarragonès, amb 33 consellers i escrutat el 89,78%. El Partit dels Socialistes de Catalunya Progrés Municipal obtindria 12 consellers, Convergència i Unió 12 consellers, Partit Popular 5, Iniciativa de Catalunya Verds Esquerra Unida Alternativa Entesa 2, Esquerra Republicana de Catalunya Acord Municipal 2. La Terra Alta, amb 19 consellers i escrutat el 93,43%, Convergència i Unió obtindria 9 consellers, el Partit dels Socialistes de Catalunya Progrés Municipal 5, Esquerra Republicana de Catalunya Acord Municipal 2, el Partit Popular 2 i la Federació d'Independents de Catalunya un conseller. El Consell Comarcal de l'Urgell, amb 19 consellers a escollir i escrutat el 100%, Convergència i Unió obtindria 10 consellers, Esquerra Republicana de Catalunya Acord Municipal 4, Partit dels Socialistes de Catalunya Progrés Municipal 3, el Partit Popular 1 i Solidaritat Catalana per la Independència un conseller. El Vallès Occidental, amb 39 consellers a escollir i escrutat el 97,52%, el Partit dels Socialistes de Catalunya Progrés Municipal obtindria 13 consellers, Convergència i Unió 11, Partit Popular 6, Iniciativa de Catalunya Esquerra Unida Alternativa Entesa 5, Esquerra Republicana de Catalunya Acord Municipal 2 i les candidatures alternatives del Vallès 2. El Vallès Oriental, amb 33 consellers i escrutat el 91,74%, el Partit dels Socialistes de Catalunya Progrés Municipal obtindria 12 consellers, Convergència i Unió n'obtindria 10, Iniciativa de Catalunya Verds Esquerra Unida Alternativa Entesa n'obtindria 4, Esquerra Republicana Acord Municipal 4, el Partit Popular n'obtindria 3. Això, les dades que fan referència a Catalunya.